A veure, un moment, el dia 26 és el dia que el Manresa juga contra el Burgos, un partit que pot ser molt decisiu, no? És partit clau aquest. Llavors, la gent de la gran animació heu decidit muntar una activitat especial per començar a generar ambient previ a aquest partit, no? Sí, una miqueta d'ambient previ i tot. Hem agafat una xaranga, segurament també tindrem estar gegants, també. I el tema és això que he dit més o menys. Intentarem tenir busos, llançadora. És a dir, això és molt important, perquè de fet ja m'ho ha confirmat l'Anjo Valentí, que ara he parlat amb ell, que em deia tindrem autobusos llançadora, m'ho ha dit fora de micro, però m'ho ha dit, la qual cosa vol dir que la gent podrà venir, diguéssim, al matí, deixar el cotxe aquí al pàrquing del Congost, i tal com deixi el cotxe al pàrquing del Congost, podrà agafar un autobús per portar fins a Cal Xavi, on hi haurà fan zone, on hi haurà dinar, i després rua cap aquí. Sí, a partir de les 3 hi haurà una rua, pararem entremig una miqueta d'avituallament segurament al Canaletes, i res, arribarem fins aquí, i aquí quan acabi el partit ja tindràs el cotxe i te'n podràs anar cap a casa. Hi ha ganes, m'imagino, de fer rebuda als jugadors, no? Sí, també intentarem fer una rebuda als jugadors, si podem, si ens dona temps d'això, però que hi hagi molt d'ambient. El que volem és que hi hagi molt ambient. Quina percepció teniu mentre esteu organitzant això de la resposta que pot tenir la gent del públic? Perquè això m'imagino que no és només gran animació, és a tota la gent del pavelló, no? Tota la gent. El que volem intentar és que es faci un rècord a Manresa. Manresa, com a rues, se n'han fet molt poques i volem aconseguir un rècord de més aficionats fent una rua aquí a Manresa. Per tant, la gent està convidada el dia 26, que és diumenge. El partit comença, si no m'equivoco, a les 5, A les 5. A les 5 comença el partit, eh? A les 5 comença el partit, de tal manera que durant el matí es pot venir a aparcar al Congost, a pujar amb autobús cap a la zona de Cal Xavi, allà hi ha dinar i fan zone, i després una rua per venir cap aquí, no? Aquí, correcte. Serà així. Felicitats per la iniciativa, esperem que tinguin molt èxit i aprofiten també doncs, la gent per reclamar que volem un pavelló.